Avui precisament es fa l'estrena en el Teatre Victòria de Barcelona d'Espamalot, aquesta obra promoguda pel Tricicle, que jo crec que encara no l'he vista, però crec que serà una obra molt interessant i segurament molt divertida, que a més parla dels cavallers de la taula quadrada. Jo, com que em dic Artur, alguna cosa en sé d'això, no? No tant de la quadrada, sinó de la rodona. Però bé, més enllà de la broma, doncs, jo he volgut aprofitar aquesta estrena d'aquesta obra de teatre per subratllar aquest corrent de creativitat cultural, també, que tantes i tantes vegades ha presidit la vida de Catalunya. Una creativitat que s'ha produït en el món de la cultura en general, en particular en el món del teatre, que és un món especialment viu i que ha situat Catalunya moltes vegades a l'avantguarda dels moviments creatius, com a mínim a nivell de l'estat espanyol i moltes vegades fins i tot fora de les fronteres de l'estat. Sembla que val la pena recordar-ho en aquest moment perquè en aquest corrent creatiu Catalunya s'hi juga molt, s'hi juga el seu caràcter innovador, la capacitat de destacar per sobre dels altres, i em sembla que això són característiques que en aquest moment a Catalunya li convenen molt i molt. Això val pel teatre, val per la cultura en general, però val sobretot per l'esperit creatiu. Catalunya és un país que s'ha format a base d'iniciatives de molta gent que han sigut capaces de destacar en diferents camps, no només de la cultura, sinó també de moltes altres activitats del país. I això ha fet que Catalunya, que és un país relativament petit, doncs sobresortís en determinats camps, disciplines i especialitats. El teatre n'és un exemple, especialment durant aquests darrers anys. Jo ho he volgut subratllar per donar aquest missatge de cara al futur, no? És a dir, que la creativitat aplicada a tota la vida del país, òbviament en la creació cultural, és un nervi del país, és un vector de futur, és un fil roig que ens ha de portar a tornar a destacar en coses que, per altra banda, doncs, avui dia són molt productives, fins i tot també a nivell econòmic, i que fan que el país en el seu conjunt no només defensi la seva personalitat i la seva manera de ser, sinó també el seu progrés.